Melcior, Gaspar i Baltasar arribaran a la capital de la Garrotxa en una cavalcada plena de novetats. Serà la primera vegada que ses majestats passaran pel nou firal després de les obres i també estrenaran tres trons dissenyats per l'estudi olotí de Jordi Vayreda. Aquests no són els únics elements que renoven a la desfilada d'aquest 2019. També ho fan les carrosses dels Tres Reis, dissenyades per Enric Porta, així com la del Quartier Reial. Aquests canvis permeten atorgar un rol diferent a les princeses, que passen a ocupar un espai preferent. I com que ara han renovat aquestes carrosses, doncs han ampliat aquesta zona del tron, no, de les carrosses, i per tant també han fet lloc a la princesa, que els podrà acompanyar de ben a prop, ben bé al costat, i podrà doncs saludar amb ells, participar amb ells, gaudir de la desfilada ben a prop dels Reis. Les princeses aquest any amb els trons estaran també a la mateixa línia que els Reis, de manera que tant el rei com la princesa podran interactuar amb els nens i podran els nens parlar amb els dos personatges. Està previst que els Reis iniciïn el seu recorregut a Olot a les 6 de la tarda, al voltant de la plaça Clarà. A continuació, es farà la recepció al firal petit, on l'alcalde els farà entrega de les claus de la ciutat. Olot Televisió n'oferirà el seguiment en directe amb un programa especial que començarà a les 7 del vespre. L'encarregat del temps, però, aturarà els rellotges perquè també puguin arribar pràcticament tots els pobles de la Garrotxa. A Sant Joan les Fonts ho faran al pont medieval a partir de 6:45 i a Besalú recorreran el pont vell. És una cavalcada que els Reis ens baixen de la muntanya, baixen des de la muntanya de Sant Ferriol, els veiem baixar des del pont i han acabat, un cop arriben, diguéssim, el que és ja Terme de Besalú, doncs travessen tot el pont, que clar, és veure els Reis i tota la comitiva, és molt màgic, passen pel carrer Tallaferro i van baixant fins que arriben a la plaça de la Llibertat, que és on, diguéssim, ja els nens poden anar a veure els Reis. No? I un cop han passat el pont medieval, amb carrosses i cap al monestir i bueno, tota la passejada que tots els nens cada any ens segueixen per anar a veure aquesta nit tan màgica per poder veure els Tres Reis. Després de les cavalcades que se succeiran per tota la comarca, els infants tindran ocasió de saludar els Reis, que prendran nota per una llarga nit de feina, repartint il·lusió per totes les cases.